Qui és Josep Borrell? Can you speak slowly and vocalize better, please? Que qui és Josep Borrell? Hola, com va? Josep Borrell té 72 anys i va néixer a la Pobla de Segur. Actualment, fruit dels pactes entre les principals forces europees, ha estat escollit cap de la diplomàcia de la Unió Europea. Però s'ha de ser positiu. Ja veuràs com riurem quan hagi de fer una visita oficial a Kosovo, un estat que ni Espanya ni el seu govern reconeix. En aquest vídeo us explicarem les principals cares fosques d'aquest polític conegut per les seves sortides de to i la seva verborrea contra Catalunya. Som-hi! Tota una vida en política. En Borrell és una d'aquelles persones que no es dedica un temps a la política amb la idea de servir als ciutadans i després tornar a la seva activitat, sinó que ha convertit la política amb el seu modus vivendi. Com que sóc culte, utilitzo llatinismes. Militant del PSOE des del 1975, regidor a l'Ajuntament de Majadahonda i membre de la Diputació de Madrid 4 anys. Quan arriba Felipe González a la presidència del gobierno, és nomenat secretario de Estado y Presupuesto de Gasto Público del Ministerio de Economía y Hacienda. Que llarg. En el segon govern socialista va ser nomenat secretari d'Hisenda. Després en parlarem. El 1991 va ser nomenat ministre d'Obres Públiques, Transport i Medi Ambient. Ha estat diputat a Madrid 11 anys. Diputat al Parlament Europeu 5 anys, dels quals 3 va ser president del Parlament Europeu. I en Pedro Sánchez va tornar a ser ministre, en aquest cas d'Exteriors. La cara fosca de Borrell. Cal recordar que Josep Borrell va formar part d'aquell gobierno del PSOE vinculat als GAL, amb Barrio Nuevo i Vera condemnats per la lluita paramilitar contra ETA, que es va anomenar terrorisme d'estat. Això sí, només van complir 100 dies de presó després de l'indult d'Aznar. També en parlarem després. L'ombra de corrupció sobre Josep Borrell va començar el 1999. Va haver de dimitir com a candidat a presidir Espanya pels socialistes després d'haver guanyat unes primàries poques setmanes abans. I és que va esclatar una trama de frau fiscal i de corrupció a la hisenda espanyola a Catalunya que portaven dos dels seus amics i estrets col·laboradors, Josep Maria Huguet i Ernest de Guiar. Van ser condemnats per acceptar regals i diners a canvi de fer els ulls grossos a les inspeccions d'Hisenda a les principals empreses de Catalunya. Però és que a més van promoure fons d'inversió en paraïsos fiscals com a Suïssa, on justament l'exparella de Josep Borrell, Carolina Mayer, hi tenia participacions. Però no va ser l'única vegada que l'exparella de Josep Borrell el va implicar en casos de corrupció. Implicar! De fet, s'explica que el mateix Borrell gestionava les finances de la seva exdona. Resulta que el petit parèntesis d'alguns anys que deixa la política de forma activa Josep Borrell practica aquella cosa famosa i coneguda com a porta giratòria. El 2009 va entrar com a membre del Consell Assessor de la multinacional Abengoa, amb un sou de 300.000 euros l'any i que anys més tard va entrar en bancarrota. Imagineu quina va ser la seva assessoria. Xof. De fet, la prestigiosa companyia Bloomberg va descriure Abengoa com una aversió troglodita a la transparència. El cas és que la Comissió Nacional Espanyola del Mercat de Valors va condemnar Josep Borrell a pagar una multa de 30.000 euros per la venda d'accions d'Abengoa a la seva exdona, la Mayer, abans que la multinacional entrés en bancarrota. Aquest fet va ser considerat una infracció molt greu perquè Borrell va usar informació privilegiada i no pública gràcies al seu càrrec. La venda va ser d'accions per un valor de 10.000 euros. Just després, la companyia va sol·licitar un preconcurs de creditors amb un deute de 6.300 milions d'euros. Què va dir ell? El mateix Borrell va comentar que no va ser una venda adequada. Però val a dir que tota una vida en política a Josep Borrell li ha anat bastant bé. El BOE va publicar el patrimoni i les declaracions de renda de tots els membres del govern i justament Josep Borrell és el personatge més ric, amb 2,77 milions d'euros en patrimoni. Segons la declaració, Borrell té 983.400 euros en béns immobles, 923.274 euros en dipòsits en comptes corrents, 859.248 euros en participacions de capital social o fons d'entitats jurídiques negociades, 273.967 euros i en altres béns i drets de contingut econòmic, i 4.600 euros en assegurances de vida. Però bé, no només li ha anat bé a ell, sinó que també a la família. Ha col·locat el seu fill gran, Joan Borrell, a la diplomàcia espanyola. Ha estat cònsol d'Espanya a Santa Cruz de la Sierra, Bolívia, i ara és el responsable de la secció consular a Panamà. La família té nombroses propietats entre Madrid i Catalunya, concretament a la Pobla de Segur i Tremp, incloses terres d'herència. Va, més coses. Espanya per davant de tot. Borrell ha demostrat ser un d'aquells polítics que quan toca l'eix social és igual. Socialista, centradeta, és igual. La qüestió és la unitat d'Espanya. De fet, Josep Borrell no ha tingut cap problema a anar a manifestacions de bracet amb la ultradreta. Vox, Ciutadans, el PP... Recordeu que hem dit que parlaríem d'Aznar més endavant? I és que el PP i el PSOE s'ajuden molt sovint. Així com Aznar va indultar els principals condemnats pels GAL, Borrell es va oferir a Aznar justament per acabar amb el nacionalisme ja el 1999. Evidentment, què es pot esperar d'una persona que parla de desinfectar Catalunya? Que està bé això de cosir els ferides, no?
hay que recoser las heridas. Es verdad, esta es una sociedad herida y hay que sanarla. Pero antes de cerrar las heridas hay que desinfectarlas. Porque si las cosas sin desinfectarlas se pudren. Hay que sanar el cuerpo social, para eso hay que pasar bien el desinfectante y luego, naturalmente, habrá que coser. Porque una sociedad no puede vivir si el 40 y tantos % de la gente está convencida, con razón o sin ella, que le iria mejor fuera. Això no pot ser. Això no pot ser. O sigui, és una situació massa dolorosa, massa inestable, no? Si una proporció tan gran de la gent pensa, amb raó sense ella, que estaríem millor fora, aquest és un país malalt. És un país malalt el que tenim que curar. I se n'han fotut d'un pres polític i company seu en política, Oriol Junqueras. I mossèn Junqueras, des de la presó, ens acaba de dir... No rigueu, a mi... Ho dic amb tot el respecte, perquè a mi, quan el veig, em recorda mossèn Rafael, que era el capellà del meu poble. Era exactament la mateixa arquitectura física i mental. Obsessió amb els independentistes. Josep Borrell té fòbia al procés, a l'aspiració de Catalunya per ser un estat i al catalanisme en general. Quan va ser president del Parlament Europeu va ser dels més durs a l'hora d'obligar a parlar en llengües oficials de la Unió Europea als diputats catalans. Una anècdota divertida va ser quan el diputat d'aquella època d'Esquerra, Bernat Joan, Borrell es pensava que tornaria a fer un discurs en català i per tant va abandonar la sala. El vicepresident del Parlament Europeu, que presidia en aquell moment, Antonio Costa, tenia ordres de fer callar Bernat Joan quan comencés a parlar perquè es pensaven que ho faria en català. Però resulta que Bernat Joan aquella ocasió va utilitzar l'alemany. Però com que les estrictes ordres de Josep Borrell eren de fer callar el català, Antonio Costa el va fer parar pensant-se que l'alemany era català. I és que Josep Borrell és una persona que ha equiparat l'independentisme amb el franquisme. Et en 1936-39, c'était une guerre, pas de la Catalogne contre l'Espagne, de l'Espagne contre la Catalogne, c'était une guerre. Mais faites attention, le nationalisme indépendantisme catalan a beaucoup à voir avec le déclenchement de la guerre civile. C'est pas la première fois qu'il y a un choc de nationalisme et que le nationalisme catalan produit une réaction virulente du nationalisme espagnol. Ils ont ressuscité le mythe de l'Espagne franquiste. La répression franquiste, l'Espagne est encore comme à l'époque de Franco. Mais, mon Dieu, rappelez-vous ce que c'était. Si nous étions encore sous Franco, je peux vous assurer que ce serait bien pire pour eux. Fins i tot deia que l'independentisme feia que la societat catalana tingués un nivell d'intel·lectualitat extremadament baix. Ha assegurat que els llaços grocs fomenten l'enfrontament civil. Es comença posant un llaç groc aquí i al final t'ho planten al cap, va dir. Ha estat obsessionat en intentar desmentir el dèficit fiscal i aquí fins i tot l'economista Sala i Martín el va enganxar fent trampes. Li va dir, està vostè comptabilitzant el deute 2 vegades? És a dir, que ni així. De fet, si ha estat membre del Consell Assessor d'una empresa que ha entrat en bancarrota, potser que no es dediqui als números. I la seva obsessió contra l'independentisme també es va demostrar quan va citar a files fins a 3 vegades l'ambaixador belga per queixar-se de les declaracions de figures institucionals flamenques a favor de Catalunya. Una persona insuportable. Això és exactament el que deia la periodista i analista política Margarita Sáenz Díez, una periodista amb una dilatada carrera a Madrid. Escoltem-ho. Margarita Sáenz Díez, abans volies comentar, coneixes bé Josep Borrell de tots els anys d'informació política a Madrid i, en fi, Josep Borrell fa molts anys que ja sigui com a secretari d'Estat d'Hisenda i ara com a ministre d'Afers Exteriors que té responsabilitats públiques. No sé si l'havies vist mai així. Bueno, la veritat és que el seu recorregut personal, més enllà de la seva actitud respecte al problema català, que jo no comparteixo en absolut, més enllà de tot això, tots els equips que ha tingut sota les seves ordres, tots han tingut problemes de persona engreïda, persona que s'ho sap tot i els altres no saben res. Amb els periodistes hi ha humiliacions bastant habituals. Per tant, és una persona, més enllà del seu plantejament polític, vull subratllar que és una persona realment insuportable. Això jo no he treballat mai amb ell, però de caràcter molt difícil. Els seus col·laboradors ho expliquen i jo no sé com ha tingut un temps la possibilitat de presentar-se a Barcelona amb la candidatura del PSC amb número 1. Estic convençuda
que el PSC ha dit ni parlar-ne, que no vingui per aquí. Millor la Meritxell Batet, amb les seves limitacions o avantatges, però no és una senyora provocadora. I en Josep Borrell jo crec que ho és quasi sempre. I de fet és que ni al seu poble el volen, a la Pobla de Segur. Aquestes són les pintades que van aparèixer. Bé, són conegudes les seves sortides de to quan l'entrevisten i no li agrada el que li pregunten, especialment quan el tema és Catalunya. Why not have a debate about the Constitution and constitutional amendments that could have touched on those provisions which outlaw independence for Spanish regions? They could have done it. They could have gone to the Spanish Parliament and present a proposal to reform the Constitution, but the Basque did. They haven't done it. Why didn't you do it? Are you not interested in reforming the Constitution? Who is asking for it? 70% of Spaniards want constitutional reform, according to the Center for Sociological Research. 70%. Well, stop it. You are continuously lying. The Center for Sociological Research has said that 70% of Spaniards want constitutional reform of some kind. Of some kind. Of some kind. Stop this record. Stop this record. Why? Finish. Why? No, finish. I don't want to do that anymore. I really... Stop it. If we continue like this, I stop this interview. Understand me? If you continue like this, I stop it. And you are not interrogating me. You are interviewing me. Yeah, and I'm... No, you are interviewing me. You are not a police. No, I'm trying to get at... I am not a subject of any kind of inquiry from your side. I understand that. So put the right questions and let me talk. If not, I stop it. Absolutely. Okay, let's start again. Look... Ha demostrat la seva prepotència i vehemència, per exemple, parlant de l'anglès, quan ell no és nadiu, a una persona que sí que ho és. So that's sort of the domestic issue in Europe. Foreign, though, it's still the problem of will the U.S. impose auto tariffs on car imports? If we do, by 25%, what are you prepared to do to retaliate, specifically? Sorry, I haven't understood the question. Can you speak slowly and vocalize better, please? If President Trump winds up putting on tariffs for autos into the U.S., what is Europe willing to do to retaliate? Fins i tot va tenir la barra de visitar les autoritats del Níger, vestit com el Dr. Livingstone, xandall i bambes i com si anés de safari. Doncs bé, prepareu-vos perquè venen curves. Josep Borrell, ara al capdavant de la diplomàcia europea, ens promet moments divertidíssims. What is that saying about Spain to the international community? Because frankly, it looks like political show trials. I personally would prefer these people to be conditionally free. I think there are other ways of taking care that they don't fly. So why does, getting back to the basic question, your government and its responsibility to find new ways of tackling the Catalan crisis, why doesn't your government pardon these people? Tell the authorities that these people are going to be pardoned, they should be released now, and then start to talk to them. Have you heard about division of powers? In Spain, there is a division of powers. And the judiciary is independent. It's a judge who has taken this decision. The government has nothing to do with it. So you're going to see those trials go ahead. You're going to see Carlos Puigdemont, for example, staying in Brussels or Germany, wherever he chooses to be, with your government desperately seeking extradition and being rebuffed by the German courts. And the international perception of Spain is going to be that of a country that simply cannot accept the desire of what you call a nation within your state to get a vote on its own future. Once again, Catalonia is split it in two parts. Don't talk about Catalonia as being an homogeneous thing, you know. Catalonia wants. I am talking the name of Catalonia, as Ms. Catoro say everything. 47% of the people voted for independence. It's not even half of the population. Then, Minister, give them the authorized vote, which Madrid will sanction, and then let's see. And if you're right, then of course
the secession will not happen. I a la vegada rabiosos. ¿Por qué los Estados Unidos de América tienen mayor nivel de integración política? Primero, porque tienen el mismo idioma todos, y segundo, porque tienen muy poca historia detrás. Nacieron a la independencia prácticamente sin historia. Lo único que habían hecho era matar a 4 indios, però aparte de eso fue muy fácil. No hi haurà ningú millor que ell que internacionalitzi el problema català creant adeptes al nostre favor. De moment, Israel ja s'ha queixat de que hagi estat escollit. Doncs bé, ja ho sabeu, si us ha agradat el vídeo, compartiu-lo, subscriviu-vos, feu like i totes aquestes coses. Em faig pesat, però és que els youtubers en català, si no ens fem pesats, qui no mama no plora, diguéssim. Vinga, feu que tothom sàpiga tot això del Borrell. Adéu, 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 adéu.